8 persones de l'equip, 8 propostes de bocates, un sol guanyador. El jurat, vosaltres. Vos presentem la Convoy Cup Bocata Edition, la primera competició interna de la mecedora en la que vosaltres decidiu el guanyador. Però, com funciona tot això? Cada participant ha creat el seu bocata ideal, el que voldria veure en carta, però així no només val tindre bon gust. Per això, vos hem demanat ajuda per a dur a terme la fase 1, la eliminatòria. Lo primer era filtrar les propostes que més vos havien agradat. Publicarem una sèrie de stories a mode de votacions en la que vosaltres ja heu decidit quins 4 bocates continuen i quins no. Tot això ens du a la fase 2, els unos contra unos. Estos 4 bocates sí que estaran disponibles a la mecedora, però no tots a la vegada. Durant la primera quincena de juliol tindrem 2 bocates competint. El mateix passarà a la segona quincena, així que durant tot el mes podreu vindre a tastar-los i decidir quin de cada grup passa a la fase 3, la gran final. A aquestes altures, els 2 millors es quedaran tot el mes d'agost en carta i podreu vindre vosaltres a dir quin es mereix el títol. No vos desvelem més, però estigueu atents. I ja per acabar, dir que aquesta competició és vostra. Vosaltres aneu a decidir el que passa en tot el moment, així que vine, tria'l, tasta'l i ajuda'ns a decidir qui és el guanyador de la Convoy Cup Bocata Edition. Segueix-nos per no perdre't ningú detall i ens vegem.